L'última ventafocs. Hola, em dic Cèlia i sóc la més petita de 6 germans. Ep, però no us penseu que això és cap ganga, eh? El meu germà Quim em fa fer-li el llit. A en Jep li he d'enllustrar les sabates. I com que tinc bona lletra, doncs en Pau m'obliga a fer-li els deures. En Cesc vol que li faci l'esmorzar. I en Roc em toca planxar-li la camisa. I per postres, el pare cada matí m'envia a comprar-li el diari. Però el dia del meu aniversari, tot va canviar. Tot, absolutament tot. Per descuit, vaig deixar una granota dins del llit d'en Quim. Quin ensurt que se'n va endur. Per descuit, vaig enllustrar amb mel les sabates d'en Jep. I plaf! Per descuit, al quadern d'en Pau m'hi va caure una gran taca de tinta. Per descuit, a la llet d'en Cesc hi vaig posar sal. I també, per descuit, vaig cremar amb la planxa la camisa d'en Roc. I per postres, el diari del pare va arribar xop perquè, per descuit, em va caure en un bassal. Ves per on? Des d'aquell dia, els de casa no m'han tornat a demanar que els faci res més.